Donant ja estic tot, si vos pareix, començarem la sessió extraordinària del dia 29 de desembre en el primer punt de l'ordre del dia, que és el borrador de la sessió de la planta. El borrador de l'acta de la sessió. Sí. Ets bé? Sí. Ah, que bé, vale. Molt bé, doncs el segon punt és l'aprovació inicial dels pressupostos municipals generals per l'any 2012. Llegirem la memòria d'alcaldia i després procedirem a l'estat. Memoria de Alcaldía, presupuestos 2012. Unos presupuestos consensuados frente a la crisis. El presupuesto para el año 2012 asciende a la cantidad total de 3.253.500 euros, lo que supone un recorte de casi un 10% respecto al del año anterior. Desde aquí me gustaría agradecer a todas las fuerzas políticas la buena voluntad de las que han hecho gala desde el principio de las negociaciones llevadas a cabo para la realización de este presupuesto, puesto que se trata de un presupuesto consensuado entre todos los partidos representados en este ayuntamiento. La parte más importante y difícil de estos presupuestos ha sido ajustar el capítulo de ingresos. No se va a subir ninguna tasa ni impuestos durante este próximo año. Respecto al capítulo de gastos, se han ajustado todos ellos al máximo, llevándose a acuerdos con la práctica totalidad de los proveedores y empresas que nos prestan sus servicios para realizar una rebaja de un 25% en su facturación. Las partidas presupuestarias referidas a temas sociales, ayudas y servicios se mantienen en los mismos niveles económicos que el pasado año, y el resto de partidas se han visto reducidas en una media de un 12%. En resumen, el presupuesto que se presenta consensuado con todas las fuerzas políticas es un presupuesto real, que a pesar de su austeridad pretende mantener los aspectos de la calidad de vida de sus vecinos, mejorando en la medida en la que sea posible los servicios públicos, así como continuar con la política de desarrollo de acuerdo con las necesidades y demandas de la población. Bé, doncs entonces, si us pareix obrir el primer torn. No, jo no estic d'acord amb els pressupostos. En la darrera comissió he estat utilitzant la paraula consensuat i en cap moment hem dit que estàvem d'acord. Vaig llegir de la comissió que com a molt una abstenció, però en aquella comissió i si hi ha en els pressupostos en uns reajustos o uns retocs fets per la intervenció, que són totes les partides en taronja, i entonces cal tornar a repassar-los, i quan es torna a repassar, nosaltres no estem d'acord amb els pressuposts. Es poden aprovar vostès, si volen, però es diré els motius. Els pressupostos els fa l'equip de govern, per això ha assumit la responsabilitat de l'equip de govern. Les altres forces vam anar a participar d'aquella manera en l'elaboració, segons un poc òptica. I en el darrer plenari, que ja era per presentar-los, també d'aprovar l'acte anterior no se van presentar, i vaig dir per haver sigut precipitats i per haver fet les coses així no teníem uns pressupostos. L'alcaldia ens va recriminar que havíem tingut temps de sobra i que no havíem presentat nosaltres els pressupostos, i això no és així, nosaltres no tenim presentat els pressupostos. Aquests pressupostos, a part, tampoc crec que siguin realistes, estan molt bé perquè els números quadren, haguem pogut arribar a fer-los inclús en superàvits, haguem volgut, però a l'hora de la veritat serem rigorosos en la fiscalització de totes les despeses. S'arrastren gastos i s'arrastren polítiques de fa 8 anys, de les quals els responsables són els que estaven els 8 anys governant, o 8 o menys, no importa. Però no compromís. Compromís no responsable de que ara hi ha que pagar unes amortitzacions, de que tinguem uns camps de futbol increïbles, molt grans, de que se gasten uns diners
una partida molt elevada al pressupost de festes, al pressupost de protocol, al pressupost de publicitat. Són una sèrie de partides que, a la vista del que tenim, tampoc podem fer moltes meravilles més, però les arrastrem. Arrastrem un costum que el nostre poble no se podia permetre. I ara menys. Ara que se pot permetre menys perquè la situació és més difícil. Compromís, no consensos dels pressupostos per aquestes coses que acabo d'esmentar. Algunes de les coses que he dit des de les comissions eren intocables. Vam presentar una moció sobre modificació d'IBI i va ser, encara no està resolta en una sèrie de temes. Poden haver algunes altres despeses que no estan contemplades, poden eixir al llarg de l'exercici i per tant anem a votar en contra, no es consensem. Bé, per part del Partit Popular, el primer que volíem dir era agrair la confiança que ens han donat després de 8 anys de reivindicació del Partit Popular des de l'oposició de poder col·laborar també per treballar per al poble en la confecció dels pressupostos. Finalment, després de 8 anys, l'equip de govern del Partit Socialista ens ha donat aquesta oportunitat. Que es pogueren rebaixar més els pressupostos, els gastos, per descomptat, se podrien rebaixar més. Nosaltres, el Partit Popular, l'única i principal idea que portàvem era que no s'aprovara aquest 10%, aquest augment del 10% que estava previst, que se va aprovar en el seu dia l'equip de govern, en les contribucions. Hem aconseguit, les negociacions que han fet, les rebaixes i el diàleg que han tingut, han aconseguit que se limiti i se reduïsca, que no s'apliqui aquest 10% més. Era la nostra principal idea. Si això se complís, tal com hem estat parlant, per supost que el Partit Popular votaria a favor d'aquests pressupostos. Però no es votem a favor com un xec en blanc, perquè tal com també ha dit Compromís, anem a fiscalitzar tot el que siga els gastos, anem a controlar i les modificacions de crèdit que se tinguin de fer durant aquest any les anem a mirar, si no en lupa, quasi. I també per dir alguna altra coseta, responsabilitat al aprovar aquests pressupostos, encara que sigui una cosa estranya que des de l'oposició s'aproven els pressupostos, nosaltres tenim molt clar que hem de tindre una responsabilitat i en cas que no s'aprovaran aquests pressupostos, per desgràcia tindríem que prorrogar des del 2011 i prorrogar des del 2011 no queda, la cosa ja seria molt patètica i molt caòtica. També m'agradaria dir, donar les gràcies a tota la gent, als proveïdors amb els quals he estat parlant en l'equip de govern, que han decidit també per aquesta rebaixa, que han tingut aquesta deferència per poder tindre aquests pressupostos. Jo contestant al senyor portaveu de Compromís, jo penso que la paraula que ha actualitzat que les conversacions han sigut caòtiques, jo penso que estan fora de lloc totalment, perquè l'únic que podria haver reconegut és l'interès per part de l'equip de govern i de l'altre partit representat a l'Ajuntament de la voluntat perquè s'aplicaran els plans. És molt bonic vindre així, criticar i dir que tot està molt mal i dir, conforme acaba de repetir, que tenim unes instal·lacions de futbol que són afortunadament l'enveja de tota la contornà i una escola de futbol que funciona de meravella, que és l'enveja de la contornà. És molt bonic dir que ens gastem molts diners en el futbol, és molt bonic dir que ens gastem molts diners en festes, és molt bonic dir que ens gastem molts diners en moltes coses, però quan hi han preguntat en aquestes reunions, hi ha diversos testics en què ens diguera on teníem que retallar perquè aquestes despeses no foren tan cares, solució vostè no la dona ninguna. Ni una. Perquè quan va dir el tema del futbol, per exemple, que va ser un tema del cavall de batalla, li va dir a veure, a on llevem? En la subvenció econòmica que donem a l'escola? Apaguem els focus a les 6 de la vesprada?
entrenem només en els mesos que n'hi ha molta llum i el resto de l'any no juguem a futbol. Li vam fer diverses preguntes i vostè no va contestar ninguna, com en totes les altres partides. És molt bonic, conforme ve dia, criticar i una vegada més demostra que el seu partit, el seu representat en aquest Ajuntament, com bé el seu nom diu, però a l'hora de la veritat, de compromís vostès no en volen ni un. Ni un. De mullar-se, no. Això està claríssim. Respecte al que ha dit el senyor portaveu del PP, jo, en nom del meu grup, i suponc que després l'alcaldessa ho faré, donar l'agraïment de veritat per el treball i per l'esforç al Partit Popular i també al Partit Compromís, perquè han estat ahí, independentment de que apleguem o no a acords. M'agradaria que per almenys avui en aquesta taula reconeguera que sí que han donat possibilitats de poder participar d'aquests pressupostos. Podia haver sigut d'una altra manera, perfectament. Però sí que volia dir també, Pepe, que sí que pareix que sigui estrany que l'oposició pugui aprovar els pressupostos, però te puc assegurar que no és la primera vegada que en aquest Ajuntament afortunadament ha passat. Estan nosaltres en l'oposició, han hagut anys que han aprovat els pressupostos que presentat per l'equip de govern, que en aquell moment no el PP, perquè no es creia que era lògic que en aquell moment aprovar-lo, i no és estrany, jo no ho considero tan estrany. Jo penso que així, i sobretot en moments complicats, conforme els que estem vivint ara, que tot el món arriba els muscles, jo me pareix que és per almenys intel·ligent. A partir d'ahí jo torno a dir així públicament el compromís del PSOE, del grup del PSOE en aquest Ajuntament, del compromís de fiscalitzar més a més tots els pagos, tots els gastos que se facin, i si totes aquestes partides generals que avui sí anem a aprovar, que al final és un borrador dels pressupostos, que no poden ser d'una altra manera, de que després, si tenim que ahorrar fins a l'últim euro, anem a fer-ho. M'ha agradat el compromís en aquestes reunions, i vostès ho saben, i per tant nosaltres estem disposats a pelear conforme han fet en ara, en les reunions que han tingut en proveïdors, en molts esforços que s'han fet per part de tots, i tinc que dir, perquè no estic faltant a la veritat, que les partides que més reducció van a tindre en aquest pressupost, per dir-ho d'alguna manera, són les que potser políticament són més vendibles allà fora. I això també s'ha de reconèixer i s'ha de dir així, perquè així és. Per tant, jo penso que són els pressupostos que se mereix el poble, són uns pressupostos on no se toquen les partides socials, on no se toquen les partides de servicis, on no se pugen impostos, quan a tots els pobles, o en molts pobles, ho estan fent. I jo sí que volia dir, per algun comentari que també s'ha fet avui així, de que així, quan un entra a formar part d'una corporació, és responsable del que n'hi ha i del que n'hi havia. I és així. Se vulga o no se vulga. I per tant, jo sí que volia dir una vegada més, així en aquesta taula, nosaltres portem 8 anys que hem estat governant en majoria, i sí que volia dir així que no ho haurem fet tan mal quan molts ajuntaments del voltant, en aquests anys de vaques gordes, no van saber guardar, i ja fa 3 anys que estan patint el seu pressupost, i nosaltres, afortunadament, en aquest potet que vam guardar, han sigut capaços, per almenys, del dèficit que sí que és cert que hi ha hagut en aquests últims pressupostos, d'aquest potet que van saber guardar en aquell moment, han sigut capaços de pagar a tot el món. I aquest Ajuntament, fins al mes d'agost, tots els proveïdors han cobrat les factures dels seus servicis, cosa que en molts altres postos no. Per al·lusió, clar.